I el partit que varen donar ahir, que m'ho vaig passar d'allò més bé, eh? Repassant primer la jornada, com dèiem, de la Lliga Femenina de Bàsquet, partidàs ahir de les jugadores del Solla Bon Dia, que no varen donar opcions a un Fluix Olesa. Les mallorquines varen guanyar per 20 punts de diferència, 83 a 63. Si hem de fer un resum del partit d'ahir, basta mirar imatges del primer quart. L'Olesa va arribar tard a Palma i va sortir a Son Angelats amb un embolic important, sobretot en defensa. Hemos salido muy enchufados, muy concentrados, con las ideas muy claras en defensa, con alguna defensa alternativa que hemos hecho. Nos ha salido bien, hemos roto el partido y a partir de ahí era aguantar, ¿no? Hemos hecho bien nuestro trabajo, luego bueno, al final pues hemos mantenido una diferencia, hemos jugado todas, hemos metido todas, que es lo importante, ¿no? Que seamos un equipo y que seamos 12 jugadoras. I clar, això ho varen saber aprofitar Shane Murphy i companyia. Un 26-12 ja en el primer quart, que deixava clares les intencions solleriques davant un Olesa, on només Clàudia Pop salvava els mobles. Van a meter 110. Con 110 tenemos que hacer 120 para ganar. Ho avisava Javier Tubau, però les seves jugadores no estaven motivades. El Soller va continuar la seva amb una gran fluïdesa en atac amb Gisela Vega i Ferrari, que s'unien a la festa, i amb un marcador a la mitja part quasi escandalós, 50-29. Només va ser necessari aguantar els 5 primers minuts al tercer quart per liquidar un partit on varen sobrar els darrers 10 minuts. Bé, Jorge Méndez ho va aprofitar per donar minuts a les més joves, Quirante i Espanya, que varen respondre amb dos triples.